Badalona i Santa Coloma de Gramenet tindran veu en la gestió de l'estudi d'impacte ambiental de la línia de molt alta tensió encarregat a Red Elèctrica. Així ho ha decretat l'estat espanyol, que haurà de consultar obligatòriament els ajuntaments dels termes municipals per on passa el projecte de la MAT. Ho fa en resposta a un requeriment fet per la Unió Europea després que l'Ajuntament de Santa Coloma de Gramenet exigís que es compleixi la directiva d'impacte ambiental europea. Es tracta d'una bona notícia, si més no pels col·lectius i ajuntaments del territori, entre ells també el de Badalona, que des del 2012 fan pinya en contra del projecte de la MAT tal i com està dissenyat. Tenim amb nosaltres el Pep Palacio, benvingut, membre de la Plataforma en Defensa de la Serra de Marina i Cansam. Benvingut. Deia bona notícia per gent com vosaltres, com la plataforma, que des de fa molts anys esteu demanant que s'aturi el projecte tal com està plantejat. Com l'heu rebuda? Nosaltres estem contents perquè és el que volíem. És a dir, entrem en una nova fase. Fins ara de lluita al carrer i jurídica per poder fer sentir la nostra veu, que ara serà veritat. Ara les elèctriques han de fer un estudi d'impacte ambiental com cal fer a tota Europa quan es planteja una obra d'aquesta envergadura. I se'n volien escapar amb el suport del govern espanyol del PP, que són ells, en bona part. Hi haurà, si finalment fan l'estudi d'impacte ambiental, un període d'exposició pública, on podrem fer al·legacions, fins i tot demanar la liquidació del projecte, perquè no és viable a Europa. Perquè a Europa fan falta per cada quilovolt d'un traçat elèctric un metre de distància als habitatges. I 400 quilovolts vol dir 400 metres. Perquè això volia, perquè la gent que està a casa seva potser no sap ben bé quin és el traçat aquest de la MAT en aquesta part entre Santa Coloma i Badalona. Estem parlant d'un projecte que inclou apujar la tensió de la línia de 220 quilowatts als 400 des de Sentmenat fins a Santa Coloma i també fer una nova subestació elèctrica a Santa Coloma. Aquest traçat, el que afectaria, diguem, el que passa per Badalona i Santa Coloma, per on passa i quin és l'impacte ambiental que provocaria tal com està pensat? Sí, doncs passa a 80 metres d'alguns blocs de pisos dels més alts de Santa Coloma, al barri de Can Franquesa, i a uns 100 d'alguns blocs del barri de les Oliveres, que és camí del cementiri. També passa pel damunt dels millors boscos que tenim a Santa Coloma. Tenim una muntanya petita però eixerida, hi ha alzinars, hi ha bosquets de ribera, molts d'ells fets per la pressió de la gent, perquè hi ha molt moviment reforestador a Santa Coloma. Si es complís si es fes aquest estudi d'impacte ambiental, per tant, tal com està pensat... No hi cap. No hi cap, sobretot pel tema dels habitatges. I això s'està aconseguint perquè som a Europa. Si fóssim a Espanya, doncs ja estaria perdut, perquè a Espanya es poden fer habitatges, o sigui, poden marcar línies a 7 metres dels habitatges. És brutal. A Espanya també és això. Aleshores, clar, nosaltres creiem que aquesta sentència és molt important i s'ha aconseguit per dos factors. Un, perquè quan el 2012, juny de 2012, vam saber que hi havia aquest projecte i que ens volien ja connectar la MAT el mes següent, a juliol del 2012, ho vam aturar amb una unitat total. Perquè era molt fàcil fer aquesta connexió, no? Sí, les torres hi són... perquè les actuals torres d'alta tensió de 220, que són il·legals a Europa perquè les cases estan a menys de 220 metres del traçat, ja són il·legals aquestes, però estan fetes. Doncs... Era tan sols canviar el voltatge i fer com un transformador, una estació transformadora tocant el cementiri de Santa Coloma. Llavors, clar, que amb la unitat total de les forces, a proposta de la societat civil de Santa Coloma, el juny de 2012, que es va estendre als 4 grups que hi havia al consistori, inclòs el PP, va fer, per exemple, l'americà Carmen Sáez, cap del PP de Santa Coloma, l'endemà del ple ordinari en què es va vertebrar aquesta unitat, va dir ara telefonaré al Javi, el Xavi era l'Albiol, per veure què, i Badalona es va sumar. Es va sumar al Consell Comarcal, es va sumar a l'àrea metropolitana, es va sumar a la Generalitat
va ser una unitat de totes les institucions catalanes afectades, i això ho va aturar en sec. A la tardor va passar una altra cosa sensacional, que és que vam anar a Estrasburg, al Parlament Europeu, a veure el Raül Romeva, els tres eurodiputats catalans, l'Oriol Junqueras, el Tremosa i el Romeva, però sobretot el Romeva. El Romeva va dir, deixem-ho estudiar, i va donar el clau. Va veure que la clau era exigir l'impacte d'estudi ambiental. Perquè vosaltres, des de l'Ajuntament de Santa Coloma es diu el projecte de l'AMAT no és necessari, està obsolet. Vosaltres a la plataforma també ho veieu així? Creieu que no és necessari un projecte d'aquestes característiques? És que no és necessari, és un mal inútil, és un mal enorme perquè una autopista elèctrica d'aquestes característiques hipoteca tota la costa mediterrània de l'estat espanyol, el nord d'Àfrica, Itàlia i França, en benefici de les nuclears franceses, perquè quan hi hagi un altre pet nuclear, com el de Fukushima al Japó o el de Txernòbil a Ucraïna, doncs que hauran de tancar totes les nuclears espanyoles, europees. Llavors estan construint a marxes forçades nuclears al nord d'Àfrica, on no hi ha drets, on hi ha dictadures. I per tant, ells el que volen és mantenir un sistema centralitzat de distribució d'energia, que no cal, perquè hi ha sol i vent a tot arreu i tecnologia adequada. L'alternativa és aquesta, i no hipotecar, les sostenibles. I a més, cal dir que és imprescindible dir que actualment a Catalunya hi ha diverses distribuïdores elèctriques, sobretot una cooperativa elèctrica catalana, no en podem dir el nom, però és elèctrica, d'energia, doncs que garanteix que si tu t'apuntes, jo estic apuntat a Som Energia, doncs garanteix que tota l'energia que rebràs tu serà d'origen sostenible, per dos motius. Primer, perquè jo, com a soci, tenim molinets de vent i plaques fotovoltaiques per una bona part del consum que generem els milers de socis que som ara, però a més, quan falta, es compren les elèctriques, però només de la sostenible. I això és fantàstic, perquè això és fer-los una botifarra, el poder que no té escrúpols a hipotecar el planeta. Gràcies. Pep Palacio, hem de deixar aquí. Ho comentàvem al principi, és una entrevista molt curteta. Gràcies per explicar-nos. Veurem ara quins són els passos que segueix l'estat espanyol per determinar, per fer aquests estudis d'impacte ambiental. Aquest, el de l'AMAT, era un dels temes que hem destacat a la Televisió de Badalona aquesta setmana, però Badalona també ha estat notícia.